Bé, doncs, si us sembla, anem a reprendre la jornada. En aquest cas, tenim per explicar-nos alguna cosa el doctor Martí Parellada. Ell és catedràtic d'Economia en el paper que se'ns ha repartit o que se'ns va penjar a la web. Encara diu del Departament d'Economia Pública, Economia Política i Economia Espanyola. Això ja no és així, eh? Fa molt poc que la UB ha fet un procés de reorganització, no sé si per anar cap a un nou model de gestió, després quan s'acabi aquesta xerrada potser en podrem saber alguna cosa més, però avui aquest departament ja no es diu així, sinó que es diu Departament d'Economia. Bé, en tot cas, el Martí Parellada és un company d'aquest departament, per tant, al qual jo també i pertanyo i del qual ja hi coneixeu alguns quants professors que hem anat passant per el màster. Quan estàvem presentant els altres ponents, estava pensant que s'estava com tornant entre alumne i professor, per tant, quan algú presentava algú, en aquest cas jo sóc l'alumne, per tant, jo vaig ser alumne del professor Martí Parellada, em mira astorat perquè ja no se'n recorda, perquè això fa molts i molts anys. Bé, ell em va explicar Economia de Catalunya, ell és un expert en estructura econòmica, però potser el fet de que avui estigui aquí amb nosaltres és perquè ha centrat part de la seva recerca en l'àmbit universitari. Ell fa estudis sobre l'estat de la qüestió, és a dir, com està la universitat a Espanya, i bueno, se'ns va ocórrer que potser podia ser un tema interessant. De fet, les xerrades que l'han precedit s'han centrat potser una mica en els exemples que se'ns posaven, doncs, en veure què passa quan s'ha de gestionar un ens local. En aquest cas, veurem, doncs, models de gestió en l'àmbit universitari. Jo crec que, bueno, potser fins ara dels ítems que s'han anat repetint és que per fer una bona gestió, doncs, han d'estar molt clars qui fixa els objectius, a bons equips, que flueixi la informació. Per tant, una mica el que veurem amb l'exposició, el que se li ha demanat amb el Martí, que ens expliqui una mica, doncs, com està això en l'àmbit universitari. Qui hauria d'establir els objectius d'una universitat? El rector? Com s'elegeix aquest? Què passa amb la gestió? Han de ser equips permanents? Hem de ser grups de professors que amb bona fe ens anem tornant entre nosaltres per poder gestionar tot això? Per tant, jo crec que se li ha demanat que ens expliqui un cas, per tant, el cas universitari de gestió, i ell em va suggerir, doncs, què passa si també, doncs, ho emmarco en l'àmbit internacional. Per tant, ell és coneixedor no només de com gestionem les nostres universitats aquí, sinó com es fa arreu. Bé, per tant, et dono la paraula, Martí, i podem fer el mateix, si us sembla, que en les ocasions anteriors. Ens deixem uns 5 minuts al final per si hi ha algunes qüestions. Moltes gràcies per haver acceptat. Jo crec que aquesta jornada ens està resultant profitosa no només amb els alumnes, sinó amb els que estem aquí, i no dubto que la teva explicació també serà de molt interès. Gràcies, Martí. Mitja horeta, no és? Molt bé. Moltes gràcies, Maite, companya de fa ja molts anys al departament, i gràcies als que esteu aquí, i en particular als amics Guillem i Quim Soler, també professors i col·legues. Se'm va demanar això, gestió pot tenir diferents maneres d'interpretar-ho. Evidentment, jo no sóc un professional de la gestió universitària, tot i que he estat en algun moment de la meva vida ocupant alguns càrrecs més de gestió, no? Amb temes de formació contínua, fundacions o bé inclús com a vicerrector, però no he estat un professional. I sí que em va semblar que podia tenir, intentant interpretar el que em deia Maite Vilalta, podia tenir un cert sentit emmarcar quines són les condicions per desenvolupar la gestió a la universitat. Com em deia ara el Quim Soler, no? La universitat és un miracle, i probablement és un miracle que funcioni en els termes que està funcionant, atès el context en el que es desenvolupa. Quan dic context en el que es desenvolupa, és dir, escolta'm, una institució en la qual diguem-ne no pot determinar el seu
mercat, és a dir, els estudiants, és a dir, el nombre d'estudiants no el determina exclusivament la universitat. Per tant, vol dir que el seu mercat, el seu producte, no el determina la institució. Una institució en la qual no pot determinar, simplifico, però jo crec que ho podem acceptar tots, les condicions retributives del seu personal, que venen determinades per altres instàncies. No? Inclús les condicions d'accés a posicions permanents a la universitat tampoc les pot determinar. Una institució, diguem-ne, que no pot determinar què fer amb determinats recursos dels que disposa dins del seu marc pressupostari. És a dir, és un conjunt tal de condicions que parlar de gestió, si intentem emular el que és la gestió amb altres institucions o en el món privat, en el món universitari, és complicat. Per tant, partint d'aquesta base, una mica la idea que jo vull transmetre és la següent. No? És a dir, per tal de desenvolupar, diguem, una gestió universitària, cal fer front a canvis substancials en l'entorn i en el marc legal en el qual s'inscriu la universitat. I m'ha semblat oportú recórrer bàsicament a dos fonts. Una font, un estudi comparatiu que estem fent ara, que analitza 6 països europeus en concret, que són Dinamarca, Països Baixos, Finlàndia, Àustria, Portugal i França, analitzar què és el que ha succeït en l'entorn d'aquest marc legal i quines són les característiques i si es poden arribar a determinar característiques comunes en aquests 6 països europeus. I després m'ha semblat oportú també completar la presentació en alguna cosa que probablement algú de vosaltres ja coneixeu, que són les conclusions de la ponència que l'anterior govern de la Generalitat va desplegar per tal de fer un conjunt de recomanacions sobre com hauria de ser el model universitari català i espanyol, no? Perquè evidentment hi ha elements no solament específics del model català, sinó també del model espanyol. En aquesta ponència, que vaig tenir la sort de formar-hi part, doncs em dóna peu a poder veure com les conclusions d'aquesta ponència d'alguna manera recullen el que és la tradició d'aquests països europeus amb menys o menys èmfasi, perquè evidentment no podem posar en el mateix sac, diguem-ne, França que Àustria o França que els Països Baixos, però recull aquesta tradició. Per tant, em semblava oportú fer la meva exposició utilitzant aquestes. I si no és oportú, m'ho diuen i mirarem d'adaptar-nos per tal que sigui oportú. No? Llavors, intentant seguir aquest raonament, allò que fa referència a quin és l'entorn de les... aquests serien els dos punts, no? És a dir, les reformes universitàries. He dit reformes universitàries i gestió universitària perquè no ens semblen dos temes antitètics. És a dir, és difícil parlar de gestió universitària si no defineixes exactament quin és el marc legal que et possibilita fer una determinada gestió universitària. Per tant, el primer punt serà aquest, el d'aquestes tendències relativament comunes amb aquests països. És veritat que la selecció d'aquests països és una selecció sesgada, perquè evidentment si poséssim aquí Itàlia, doncs probablement el resultat ja seria molt diferent. Per tant, és una solució sesgada, però és una solució aquests països, juntament amb els més estrictament anglosaxons, jo crec que podem convenir que són els països de referència
en els models universitaris en els quals ens volem apropar, no? Per tant, en aquestes condicions, què podem analitzar, no? El primer, aquests són els 6 països, 4 reflexions, no? Per què han estat necessàries les reformes, per què són necessàries les reformes universitàries en aquests països, perquè quin és el que ha motivat això, quins són els trets comuns que ha motivat això, com s'han introduït i les va realitzar, sobre què tracten i quin ha estat l'impacte. Aquests són els 4 punts que intentem buscar, tot i les especificitats nacionals, intentem buscar els trets comuns. Per què han estat necessàries les reformes? Aquí hi ha 3 arguments que es poden completar amb altres, no? La primera és que no té res a veure el sistema universitari amb el nombre d'estudiants i la penetració i el grau d'universitarització en els cohorts de població. No té res a veure la situació en els 60s i 70s respecte a la que hi havia hagut abans. Per tant, hi ha una extensió massiva de la presència d'universitaris, i això fa que el que era abans una gestió molt individualitzada de les institucions, amb una presència omnipresent del que són els acadèmics més tradicionals, amb models estrictament col·legials i amb un control de l'Estat exhaustiu, això fa que aquest model no acabi de rutllar. I això és un fet comú a tots aquests països, com és també un fet comú a Espanya. Per tant, aquesta és una condició, diguem-ne, que és comuna en tots aquests països i que explica els processos de transformació. La segona és, diguem-ne, el procés d'internacionalització o globalització. Aquí hi ha fets que l'han impulsat, Bolònia, per exemple, però sens dubte avui és difícil pensar en models universitaris estrictament nacionals. O sigui, el grau de competència d'interrelació entre països, la captació de professors d'uns països uns altres, l'existència de projectes comuns, etc., fa que aquest sigui un tema present i, en conseqüència, aquest procés de globalització, com succeeix a altres aspectes, diguem-ne, de la societat, també fa que s'intentin homogenitzar les característiques dels sistemes nacionals. És difícil competir a nivell internacional o col·laborar a nivell internacional si no hi ha relativament elements comuns, tant en termes, de, per exemple, de salaris, com en termes de capacitat de gestió. Per tant, aquest és un altre aspecte. I el tercer és que tenim models universitaris molt fragmentats. Molt fragmentats, tradicionalment fragmentats. És a dir, les universitats, alguns d'aquests països, eren més una suma de facultats que no pas universitat. És a dir, el pes dels centres dins de les universitats era molt, molt gran, i en conseqüència calia d'alguna manera, diguem-ne, revaluar el paper dels equips de rectorat, de la institució. Per tant, aquests 3 aspectes són 3 aspectes relativament comuns en tots aquests països. Per tant, el per què són necessàries, si volem sintetitzar l'explicació, doncs aquests podrien ser 3. Com i qui les ha introduït? El com és un tema que respon. Hi ha alguns països, un d'aquells, Holanda, que reivindica l'especificitat del país. És a dir, que és molt difícil, diguem-ne, traslladar l'experiència holandesa a altres països perquè aquestes experiències tenen connotacions culturals molt específiques del país. Però salvant aquestes connotacions, el que és evident és que això es produeix d'una manera massiva a principis d'aquest segle. És a dir, el que seria el Big Bang de les reformes universitàries es produeix a principis del segle XXI. No es produeix
diguem-ne, Big Bang és una expressió probablement excessivament, excessivament cinematogràfica, però perquè no solament hi ha un Big Bang, hi ha una successió de reformes que es van realitzant al llarg dels anys. No? Amb quina orientació, i no tots els països són el mateix, Holanda és als anys 90 on es comença a fer la reforma, en canvi Àustria, Dinamarca, Finlàndia l'ha fet recentment, el que entendríem per modificacions grans, modificacions, és a dir, modificacions legislatives de gran impacte. Amb quina orientació? L'orientació és, en tots aquests països, augmentar l'autonomia de les universitats i la accountability, és a dir, el donar comptes dels seus resultats. En tots aquests països ha augmentat l'autonomia de les universitats. Autonomia de les universitats, que vol dir, també una pregunta, que vol dir una nova capacitat de gestió de l'administració que tutela. Sovint, és a dir, tenim una reflexió sobre, és a dir, com una universitat pot generar els seus mecanismes de gestió per tal de treure'n el màxim profit d'aquest entorn legal que la defineix. Però el que sovint ens oblidem és que en un nou entorn legal, és a dir, també l'administració ha de tenir un conjunt de competències que s'adaptin a aquesta nova situació. I sovint aquest aspecte, per exemple, hi ha aquí un exemple, diguem, un exemple molt recent, és a dir, a Finlàndia la reforma s'ha fet recentment, recentment vol dir el 2002 o el 2003 o el 2004, s'ha fet recentment i s'ha impulsat un procés de fusió d'universitats. S'ha donat autonomia a les universitats i s'ha produït un procés de fusió. Hi ha una universitat que, si no me'n recordo, es diu tan, una cosa tan simple com l'Universitat d'East Finland, és a dir, que agrupava antigues universitats. Aquesta universitat ara, és cosa de fa dues o tres setmanes, decideix, amb motiu de la seva autonomia, tancar un campus. Un campus vol dir que en una població determinada a Finlàndia, l'activitat universitària ha decidit la universitat tancar-la. Com us podeu imaginar, això provoca un daltabaix en particular d'aquella institució. Ha tingut que sortir el govern, que evidentment ha rebut totes les pressions, i ha acabat dient, escolti'm, a nosaltres pot semblar millor o pitjor que es tingui aquest campus, però això és conseqüència d'aplicar l'autonomia universitària i, per tant, nosaltres no podem dir res. Ho dic per aquests dos aspectes, no? És a dir, donar més autonomia a les universitats vol dir que aquelles administracions públiques que les tutelen també han d'adaptar-se a aquesta més autonomia. I després, una altra cosa relativament comuna és que, diguem-ne, tots aquests processos són processos fets en un període més o menys llarg de transició. És a dir, sense anar més lluny, Àustria, que podria ser un país relativament rellevant pel canvi que va suposar una universitat col·legial molt decimonònica amb una universitat que avui compleix els paràmetres de qualsevol d'aquests països, és a dir, inicia la seva reforma el 2001 dient amb un aspecte que és el de dir, bueno, s'han acabat els funcionaris públics a la universitat i tots els professors passen a tenir un contracte laboral. Això el 2001. Quan això s'ha fet, i per tant les universitats han interioritzat això, i això es pot fer amb tota la transició que convingui, després és quan es fa, diguem-ne, aquest Big Bang al sistema austríac. És a dir, el govern dona autonomia a les universitats, canvia la governança de les universitats, però això ho fa posteriorment. Per tant, vol dir que el debat sobre la governança, etc., no està impregnat del debat de la transició de la funció pública al contracte laboral. És a dir, s'han fet en etapes successives i, per tant, la gestió del procés s'ha dut realment millor. I després, successivament, en anys posteriors, ja el 2003, és quan es canvien els estatuts dels centres, de les facultats, per tal d'integrar-los amb la universitat. I, evidentment, es desplega el que és la nova estructura de governança de les universitats austríaques. O sigui, valgui aquest exemple per explicar aquesta tercera idea, no? Que és la idea de la
de la transició del procés. No podem pensar una modificació o un canvi legal en un moment determinat sigui la clau de volta d'aquest procés de transformació. Amb qui s'ha fet? Doncs amb qui s'ha fet? S'ha fet, lògicament, d'acord amb la conferència de rectors, s'ha fet d'acord amb les amb els sindicats i amb els representants dels professors i dels estudiants, i s'ha fet també d'acord amb els stakeholders. Anant més ràpid. Sobre què tracten aquestes reformes? Primer, impuls del finançament competitiu de la recerca, excepte Holanda. A Holanda el finançament competitiu de la recerca només és un 11% del total del finançament. A ells els difusió. És a dir, que amb tots aquests processos hi ha particularitats que convé també tenir en compte. No? Sobre el pla de Bolonya, és a dir, això ha significat lògicament canvis en l'estructura de la universitat, amb la introducció de protocols de qualitat, en alguns països han impulsat molt el tema de les fusions, el cas de Dinamarca n'és un exemple clar, el cas de Finlàndia n'és un altre, i salvant les distàncies, el cas de França n'és un altre. És a dir, per tant, tenim unes universitats noves amb un perfil nou, que no solament és una fusió entre universitats, sinó que és una fusió entre universitats, centres de recerca, per entendre'ns, delegacions del CSIC, també instituts politècnics. En la majoria d'aquests països hi ha sistemes duals d'ensenyament superior, el que és estrictament universitari i el que són les universitats politècniques. En alguns d'aquests països les dites politècniques, que no tenen que veure amb les d'aquí, s'integren amb la universitat, i després, lògicament, amb una orientació que probablement també és un element de tendència cap a donar més pes al que seria la tercera missió de la universitat. És a dir, en pensar més en què fa la universitat en termes d'empleabilitat, de transferència, de responsabilitat social, etc. A nivell institucional, a nivell de les universitats com a tal, què s'acaba produint? S'acaba produint una major autonomia en la gestió pressupostària. D'alguna manera és el trànsit dels earmarked budgets cap als blocs grans, és a dir, de tenir pressupostos que venen marcats exclusivament amb uns ingressos convenientment dirigits a unes determinades partides de despesa, que és el que havia estat tradicional, a aportacions del sector públic a la universitat en forma de grans quantitats pressupostàries que la universitat té autonomia per decidir. Aquesta és una característica comuna. Es traspassa a la universitat la propietat sobre els actius físics. La política de taxes és una política diferent per països, tot i que si hi hagués alguna tendència seria la tendència d'augmentar el pes de les taxes en l'estructura pressupostària, però la idiosincràsia del país i lògicament la política dels representants polítics marca molt les diferències en això. El finançament per objectius és una altra característica. Hi ha uns recursos i aquests recursos lògicament es vinculen a l'assoliment de determinats objectius convinguts. Hi ha consells de govern universitaris més reduïts en tots ells. A Holanda hi ha un bloc de 3-5 persones, que és el que anomena el rector, per posar un exemple. El nomenament del rector els fan els consells universitaris, desapareix en tots aquests països, amb alguns matisos, la designació, l'elecció del rector com a procediment, sinó que el designa el Consell de Govern Universitari. En tots aquests països, creixentment, es passa del personal funcionari a sota el contracte laboral i hi ha un increment de l'autonomia acadèmica. Això són característiques que, amb els matisos, són comunes a tots aquests països. Què és el que ha succeït? Ha succeït que el sistema és més centralitzat, menys fragmentat, i dins de les universitats ha otorgat més poder al rectorat, que no vol dir el rector, sinó vol dir l'equip executiu de la universitat, front a les facultats i al departament. Les universitats tenen una
més gran orientació estratègica, si les universitats com a tals tenen plans estratègics i defineixen amb més autonomia a on volen anar, ha augmentat lògicament la internacionalització, ha augmentat com a conseqüència d'aquesta major autonomia la professionalització, és a dir, si tu tens autonomia amb la contractació de personal, has de tenir gestors que siguin capaços, has de tenir directors de recursos humans, diguem-ne, que siguin capaços de gestionar aquesta competència. Han impulsat la diversificació de les institucions. Les institucions són menys homogènies. A través de què? Del sistema binari, és a dir, universitats i altres centres d'ensenyament superior, o a través de polítiques d'excel·lència. És a dir, hi ha unes universitats que si compleixen uns objectius tindran més recursos i, per tant, hi ha més diversificació. I s'ha produït en alguns països un impuls a les fusions de les universitats. Amb arguments, diguem-ne, explícits, com són aquests dos d'aquí, amb arguments menys explícits, com pot ser la presència en els rànquings internacionals que també acaben influint en aquest tema. De tot això se'n dedueix una reflexió, que és una reflexió avui aquí del sistema universitari espanyol, que és millor. És a dir, la reforma universitària és una reforma que s'ha d'implementar d'una manera generalitzada i unilateralment, lògicament previ als consensos necessaris, o és una reforma que d'alguna manera permeti que les universitats optin per un camí o un altre. L'exemple de Portugal és un exemple d'aquest sentit. La reforma del sistema universitari permet que les universitats públiques segueixin sent com han estat tradicionalment les universitats públiques, o aquelles que vulguin passin a tenir un estatus de fundació pública, que vol dir a la pràctica que evidentment han d'obtenir una major autonomia financera, han de tenir la responsabilitat de captar més recursos i desapareix la funció pública en aquestes universitats. La reforma universitària a Espanya ha de ser d'aquestes característiques, fer que permetre que aquelles universitats que vulguin avançar ho puguin fer sense obligar el conjunt del sistema universitari, o en canvi ha de ser una reforma que obligui el conjunt del sistema universitari. Arguments a favor i en contra n'hi han varis. I després, què és el que digues, aquest és el panorama general, quin és el panorama aquí? El panorama aquí és un panorama, és a dir, i aniré molt ràpid perquè jo crec que estem ja en procés, no? 40 hores. 10 minuts. És a dir, és un panorama que com diu algú, aquí hem tingut una successió de propostes de reforma del sistema universitari, la més enllà, ja allunyant amb el temps, l'informe Brical del 2000, però més propers en el temps tenim una cosa que és el que va fer l'anterior secretari d'Estat, el Màrius Rubiralta, que va ser, en el marc de l'Estratègia Universitat 2015, encomanar un professor de la UB, que era de la UB, que es diu Rolf Terrat, que va fer un informe sobre la reforma del sistema universitari, i posteriorment l'actual govern, no l'actual ministre, però sí l'anterior ministre, va encarregar també a una comissió fer un informe que després s'ha conegut com l'informe verd de reforma de les universitats. Aquí a Catalunya, com us deia, el conseller Colell va impulsar la creació d'aquesta ponència. Evidentment, no totes les propostes són coincidents, hi ha algunes coses en què hi ha més dissonàncies entre unes propostes o unes altres, com per exemple el tema del personal, però en general totes elles coincideixen amb alguns altres trets bàsics, no? La ponència que es va dur aquí, que es va dur a terme aquí, té un conjunt de característiques que les diré ràpidament, no? Parteix d'aquests principis, que són els que haurien d'inspirar la reforma universitària, i tracta aquests cinc grans temes. En el ben entès de que l'autonomia no és exclusivament un tema de governança, com tampoc probablement és un tema d'organització interna, com tampoc probablement és un tema de finançament. És a dir, parlar de l'autonomia amb la seva globalitat, entenem o s'entén, almenys jo això ho comparteixo,
que s'han d'afrontar aquests diferents temes alhora. O sigui, a la Universitat de Barcelona, com ens ha explicat la professora Vilalta, s'ha fet un canvi substancial en el nombre de facultats i de departaments. S'han reduït. Però fer això sense un canvi en com són els nous, com haurien de ser els nous mecanismes de gestió d'aquestes unitats i, evidentment, sense introduir aquí canvis en el sistema de finançament o amb el sistema d'avaluació de rendició de comptes, tot això ho fa molt complicat. Per tant, una mica la perspectiva és que, és a dir, parlar de reforma universitària i, per tant, de dotar de més mecanismes de gestió a les universitats vol dir afrontar aquest conjunt de temes simultàniament, que no vol dir alhora, com hem vist, pot voler dir amb una successió, amb un període de temps relativament llarg. Quan parlem de què vol dir l'autonomia, estem dient això, més autonomia vol dir més avaluació i més rendició de comptes, entenent els dos aspectes com les dues cares d'una mateixa moneda. Parlar d'autonomia vol dir menys regulació, parlar d'autonomia vol dir parlar d'autonomia organitzativa, d'autonomia financera, d'autonomia de gestió de personal, d'autonomia acadèmica. És a dir, per tant, el que vol dir autonomia vol dir aquests diferents aspectes que tenim aquí. Vol dir avaluació, vol dir rendició de comptes. Parlar d'òrgans de govern, el que es diu en la ponència és que avui els òrgans de govern de la universitat com a mínim tenen solapaments, no tenen competències molt definides a la pràctica, hi ha un allau d'institucionalització en l'estructura universitària. És a dir, tenim el rectorat, el rector, tenim el Consell Social, tenim el Consell de Govern, tenim les escoles o facultats, hi ha els departaments, hi ha els instituts, hi ha els campus des d'una perspectiva territorial, hi ha tot allò que es vincula al grup de les universitats, fundacions, instituts participats, etc. Gestionar tot això és una tasca complexa i el sistema com a tal és relativament complex. En què s'hauria de basar, diguem-ne, el sistema? És a dir, lògicament, un, resoldre les disfuncions entre el Consell Social i el Consell de Govern, separar aquestes funcions de govern de les executives i d'aquestes dues de les de consulta i corporació, incorporar membres externs i interns, els interns des d'un procés de baix a dalt i els externs des d'un procés de dalt a baix, i el que és molt important, tenint en compte l'experiència del país, és seleccionar els membres dels diferents òrgans per mèrits i d'unitat. És impossible fer-ho? No. És difícil fer-ho? Sí. Es poden establir les condicions. Aquests països de referència han establert condicions, és a dir, països, diguem-ne, que se suposa amb una qualitat democràtica atresorada, doncs estableixen condicions. Una persona no pot ser membre del Consell de Govern si ha estat en els últims 10 anys un càrrec polític. És a dir, bueno, es poden establir condicions que limitin l'arbitrarietat en la designació de les persones. I es pot intentar pal·liar els riscos que aquí tenim present amb altres òrgans col·lectius de la vida social d'aquest país. No? Els òrgans de govern, tal com es defineixen o tal com es proposen, hi hauria un patronat, es parla inclús de nombre de membres, això és tentatiu, però bueno, ve a reflectir que hauria de ser un patronat reduït, és a dir, el Consell de Govern actual té 50 membres de les universitats, té 50 membres, que és una mostra també de les dificultats que tenen les universitats per dur endavant les competències que tenen. La universitat, la llei el que diu és que pot tenir un Consell de Govern que no ha de superar els 50 membres. No hi ha cap universitat espanyola que tingui un Consell de Govern inferior a 50 membres, tot i que ho podria tenir. La llei el que diu és que els claustres no han de superar, si no recordo malament, 350 membres. No hi ha cap universitat que tingui Consells de Govern. La llei el que diu és que els degans de la facultat no necessàriament els ha de descollir el claustre acadèmic de la facultat, sinó que poden ser designats pel rectorat
previ, etc. No hi ha ningú, hi havia alguna universitat, però que hi ha anat, que utilitzava aquest mecanisme, però que finalment ha tornat als mecanismes tradicionals. La idea aquí era, és que el patronat tingués aquestes característiques. El patronat com a màxim orde de govern. Màxim orde de govern amb algunes característiques bàsiques. Un, per fixar l'estratègia de la universitat, per fixar lògicament les normes de funcionament bàsiques, per fer l'avaluació interna i retre compres a l'exterior, per determinar el contracte programa juntament amb el regulador, per determinar els criteris per a l'elecció del rector, per nomenar el rector i remoure'l, si és el cas, per aprovar el pressupost i la liquidació i per autoritzar operacions patrimonials. Per tant, aquest és un òrgan de govern que suggereix. L'altre òrgan de govern és el Consell de Direcció, que té una funció molt més executiva i gestiona la vida ordinària de la universitat i ret comptes al patronat i que està integrat pel rector i per als responsables de les estructures bàsiques. I la idea de les estructures bàsiques és que molt bé reduïm el nombre de centres de la universitat a un nombre manejable. Aquesta estructura bàsica podrien ser un nombre reduït de facultats, com hi ha en altres països, on les facultats poden ser 3 o 4 dins de la universitat, i aquestes facultats integren les diferents missions de la universitat i els seus responsables s'integren al Consell de Direcció. Els seus responsables, que són lògicament nomenats també per a l'equip de govern, per a l'equip rectoral. El Senat, a diferència del que avui tenim i entenem com a claustre, és un òrgan de participació consulta que pot ser preceptiu en determinats informes, però el que no té és la capacitat d'impedir determinades decisions. Té una influència determinant, però no té... És a dir, avui el claustre pot remoure el rector. Avui el claustre, és a dir, si no es reuneix, no té el quòrum necessari, no pot adoptar mesures. És a dir, el funcionament del claustre aquí a Espanya és, hi ha una raresa a nivell internacional. Respecte a organització interna, la idea és això, és bàsicament anar cap a estructures bàsiques que integrin les tres missions i que els seus responsables s'integrin en el Consell de Direcció i que lògicament és el rector el qui nomenaria el responsable de l'estructura bàsica. És a dir, aquesta estructura de designació de càrrecs tindria aquestes característiques a la llum del que d'alguna manera és lo habitual en aquests països europeus de referència. El sistema de finançament ja és un altre tema també complicat. La idea quina és? És que és tractar d'operar dins un marc estable d'aportacions públiques que defineixi per un període de temps quina és l'aportació pública que farà el sistema, amb una política de preus que lògicament pot donar més protagonisme a la universitat. Hi ha països on les universitats determinen els preus públics, hi ha altres que no, és a dir, és evident, d'aquests 6 exemples utilitzats, però la idea és veure si és possible dotar de més protagonisme a les universitats en la fixació de preus públics, diversificar fons, etc. Què és el que es recomana? El que es recomana és que hi hagi un sistema basal important amb intentant que el finançament per objectius vagi cada cop tenint més rellevància, construir el que en la ponència es diu contractes de confiança o que podríem dir contractes programa, on es fixin els objectius, etc., i que sigui el sistema de retiment de comptes que fan les universitats respecte a la societat. Una cosa que es diu a la ponència és crear una agència autònoma de finançament, a la llum, per exemple, del que hi ha al Regne Unit, amb el Higher Education Funding Council, que allà actua com a agència. És a dir, la interlocució no és entre el govern i les universitats, sinó a través d'una institució, diguem-ne, aquella que utilitza els arms lenc, és a dir, que està prou allunyada de l'administració com per poder debatre amb ell, i després, lògicament, una política
de beques que acompanyi la política de taxes que pugui establir la universitat. No? I finalment, el darrer tema és lògicament el tema de gestió personal, que és un tema molt relevant per la universitat, i amb això vaig acabant. Quina és la idea? La idea és que amb el tema de gestió de personal hem tingut tradicionalment al sistema universitari mecanismes de diferents tipus. El sistema tenure track, és a dir, una persona seleccionada en un moment determinat se li dona l'opció que després d'un període passi a tenir una posició permanent. El sistema, diguem-ne, més alemany, d'una persona que es vincula amb una càtedra i que després de passar tot l'aprenentatge acaba tenint una posició permanent, però molt vinculat a la posició del catedràtic al qual s'inscriu, o sistemes com l'espanyol i el francès, on el professorat, amb un relativament termini aviat, és a dir, amb una edat relativament jove, passa a tenir posicions permanents i es despleguen diferents posicions permanents, però ja el professorat té posició permanent. Això, aquest sistema ha anat evolucionant molt, i avui podem dir que bàsicament hi ha països en els quals estem nosaltres, com França, també Itàlia, que és l'Estat qui determina les condicions d'accés, qui determina les càrregues de treball i determina les condicions retributives, que és el que succeeix aquí. Hi ha altres països on això no és així, on la universitat té més autonomia per establir la política de recursos humans, tant de contractació com les condicions laborals. És a dir, un sistema cada cop més internacionalitzat fa difícil que en aquest procés d'internacionalització no hi hagi una major homogeneïtat en aquestes polítiques d'accés i retributives del personal acadèmic i administratiu. Per tant, si alguna cosa caldrà veure, i això m'imagino que ho patim totes les universitats quan es competeixen altres amb el personal que acabes incorporant a la universitat, i veus que altres universitats estrangeres per condicions retributives o de treball són manifestament millors que les que es puguin donar aquí, això vol dir, a la pràctica pot acabar, ha d'acabar dient que ha d'haver-hi més autonomia amb la gestió de personal. Què és el que suggereix? Polítiques pròpies, generalitzar la via contractual, fer el que hem fet la majoria d'aquests països, dels sis, llevat de França, que el que hem fet és prioritzar la via contractual en font la de funció pública, i després hi ha polítiques més habituals que permetin el que es diu aquí, que un doctor de la universitat no es contracti per la pròpia universitat, és a dir, que diguem-ne es tracti de pal·liar l'endogàmia. També la capacitat de la universitat de contractar els seus personal, la capacitat d'avaluar-lo i, per tant, remoure'l, i el mateix amb el cas del personal d'administració i serveis. I també amb el model estatal d'universitats i de ciència. La pràctica, és a dir, el que s'està dient és que, i aquí en tenim exemples, aquí els instituts CREA, que són un model de funcionament de recerca sui generis, han demostrat almenys un èxit relevant comparat, tots ells, sota la fórmula de contractació del personal, diguem-ne de caràcter laboral, han demostrat una eficiència, sens dubte, millor que l'eficiència dels centres públics tradicionals de recerca. Tenim experiències en aquest sentit i l'orientació va en aquesta línia. Jo crec que aquests són els punts en els quals hauríem de fer. Per tant, i concloc, és a dir, parlar de gestió universitària vol dir primer aclarir quin és el terreny de joc. Si el terreny de joc és que tenim més blocs grans, és a dir, disposem de recursos que els podem gestionar, si podem gestionar els patrimonis, si podem gestionar el personal, si podem gestionar el finançament en general, si tenir... Tot això suposa, evidentment, tenir una governança que s'adecui a això, i per tant és molt difícil fer casar la governança tradicional amb aquesta autonomia de gestió. Per tant, aquest és el conjunt d'elements que haurien de definir quina és la gestió universitària o que haurien de definir quina hauria de ser la gestió universitària a les universitats espanyoles i catalanes al futur. Moltes gràcies.
Bé, doncs moltes gràcies, Martí. Jo crec que amb el poc temps que t'hem donat ens has donat prous elements com per poder detectar el que el Constantí ens deia en la seva xerrada, les borses d'ineficiència que té la nostra universitat. Bé, si us sembla, podem obrir un torn de preguntes, un parell o tres ens hi queden. Allà n'hi ha una, dues... De moment comencem amb tres. Val, doncs, comences tu? Hace dos o tres años se habló de que por las ineficiencias que había en la organización de las dos universidades de Sevilla, la Olavide de la de Sevilla de toda la vida, pues que lo mejor era unificar las dos universidades en una. Y bueno, pues quería saber su opinión sobre este asunto. No sé si... Fem les tres preguntes. Molt bé. Sí? En el debat ahir es va parlar sobre la necessitat d'apropar les empreses a les universitats. És un tema molt interessant, però com aconseguir això sense caure en aquesta mentalitat un poc utilitarista de que, per exemple, els graus d'humanitats no tenen relevància perquè no tenen impacte econòmic. I és per una banda. I la segona és el tema de l'avaluació dels empleats públics, en aquest cas, dels professorats. Cal, perdona? L'avaluació, sí? L'avaluació dels professorats, dels professors. Jo tinc, per exemple, l'experiència de València, que el que es fa és, al final de cada any, es fa unes enquestes, són voluntàries, omplir-les, però es veu com que els professors, que són orgullosos, a més incompetents, no trauen ni el tema de l'existència d'aquestes enquestes. I es veu que tampoc no té un impacte, perquè al final, passen els anys, i està endogàmia, aquests professors molt dolents, sí que s'hi Per tant, quina és la millor forma d'avaluar els professors per expulsar directament del sistema educatiu? Molt bé. Et sembla, bueno, li deixes un Guillem, perfecte. Que quan ha parlat que ara en les noves reformes, sobretot per l'elecció del rector, que ja no s'escolliria o en les reformes tant per la comunitat acadèmica sinó per un consell. O sigui, a quines lògiques responen aquests canvis d'elecció del rector? Molt bé. Guillem, si vols. O... La meva és si aquestes estructures dissenyades són resilients, estan pensades ja per l'impacte disruptiu que tenen els curseres i tot la formació de l'any. Déu-n'hi-do. Bueno, intentaré respondre, almenys em sembla que ho he apuntat tot. La primera, jo no m'atreviria a dir si és convenient o no la unificació de la Universitat de Sevilla amb la Universitat de Pablo de Olavide. És a dir, els processos de fusió que s'han dut a terme als països que he esmentat abans, en particular Dinamarca, és a dir, Dinamarca, França i Finlàndia, s'han dut processos de fusió, però s'han fet no solament integrant universitats que en general tenen un tamany relativament reduït, sinó integrant també el que seria els instituts politècnics, és a dir, instituts d'ensenyament universitari, ensenyament superior no universitari, e integrant els centres de recerca. Sí, per tant, el tema de fusió va més enllà que el que és la integració de dues universitats, que també, però va més enllà d'això. I en general, tant a Dinamarca com a Finlàndia, el tamany, la grandària de les universitats és molt més reduïda que el tamany en general de les universitats espanyoles. Per tant, jo no m'atreviria a avaluar si estava correcta o no. És a dir, aquí, per exemple, aquí a Catalunya, en algun moment s'ha plantejat si semblava convenient discutint el procés de creació d'universitats a les capitals provincials, no? A Girona, Lleida, si semblava convenient això, o si es podia haver mantingut aquest procés. Jo avui no m'atreviria a dir quin és el procés, si fora convenient o no integrar universitats. Jo el que sí que crec és que avui el que sí cal és un mapa de titulacions més coherent, més coordinat entre universitats. És a dir, el principal problema
és que hi ha titulacions impartides en una universitat i en una altra propera amb un nombre d'alumnes molt reduït, i probablement amb unes sortides professionals també reduïdes. Per tant, entrar en el mapa de titulacions per fer-lo més coherent, que vol dir d'alguna manera integrar les universitats en allò que fa referència a les titulacions, això em sembla imprescindible. No és fàcil, perquè tot i que la paella pel mànec la té l'administració que tutela, la capacitat de dur a terme això o els conflictes que pot generar sovint la inhibeixen. Però jo crec que aquest és el principal tema. Respecte a la integració, jo si no es contempla, per entendre'ns, la integració de centres del CSIC o d'altres centres a les universitats, i alhora tot aquest procés de fusió no es fa amb un canvi del model de reforma universitària, jo no entraria en el món de les fusions, personalment. Respecte a l'apropar a les empreses, jo crec que aquí hi ha un camp immens a fer. Jo crec que hi ha un camp immens. És a dir, evidentment s'ha fet molt, però hi ha un camp immens a fer, sobretot en el que fa referència a intentar millorar l'empleabilitat dels titulats. És a dir, per tal d'obtenir l'acreditació de l'Agència Nacional amb les noves titulacions, com es diu, la validació? Acreditació. Per tal de que, és a dir, tot títol ha de tenir el seu vistiplau per a les agències de qualitat corresponent. Entre les condicions d'aquestes acreditacions està l'informe que puguin fer les entitats empresarials, les organitzacions empresarials, sobre, diguem-ne, l'adaptació dels continguts a les necessitats de l'entorn productiu i social. Això, home, dir que avui s'ha transformat en alguna cosa retòrica, jo crec que no seria faltar a la veritat. És a dir, la presència una major presència, que no vol dir donar-li exclusivament la raó, perquè evidentment, com tu dius, les universitats han de donar titulacions, diguem-ne, que han de complir les necessitats de coneixement general de la població i no adaptar-se a requeriments immediats d'un sistema que pugui tenir el sistema productiu amb algun element determinat. Però jo crec que en aquest context hi ha camp a córrer per millorar aquesta interrelació. Des de temes, s'ha fet algunes millores, és a dir, amb el Pla de Bolònia tenim el període de pràctiques en empreses i em consta que hi ha universitats que estan treballant molt en aquest sentit i això augmenta l'empleabilitat, però jo crec que probablement caldria avançar més amb això. És a dir, el tema de la formació dual, de grau, jo crec que és un tema que caldria reflexionar i veure com es pot introduir en els ensenyaments de grau. I això pot servir tant per les titulacions més, diguem-ne, més vinculades al sistema productiu, les enginyeries, per exemple, però també pot servir i hauria de servir per les titulacions més de caràcter social i les humanitats en particular. Jo crec que hi ha camp per fer. Sobre l'avaluació del professorat, jo només explico una cosa. Jo porto des del 73, per tant ara ja fa 43 anys, donant docència a la universitat. A mi mai ningú m'ha demanat comptes del que jo faig, mai ningú. Però és que està dit aviat. És a dir, mai ningú m'ha dit, escolti, vingui vostè, aviam, com ho tenim, què fem, com ho veu vostè, això mai ningú. Vaig donar classes amb un màster a Madrid, amb una escola, i el semestre em van fer això. És a dir, per tant, el que diu vostè, és a dir, les enquestes d'avaluació, jo em penso, home, jo no, ara no sóc un expert de quin és el grau d'utilització de les enquestes d'avaluació a les diferents universitats. El que conec jo, la utilitat és discreta, és discreta, com a element d'avaluar el professorat. També podríem debatre molt si ha de ser l'element per avaluar el professorat, i han d'haver-hi altres consideracions. Però jo em penso que, evidentment, el que falta és una mica aquest tema. I més coses, quina és la lògica de l'elecció del rector. És a dir, un,
si la universitat té competència amb, per exemple, amb la gestió de personal, o sigui, escolta, vostè pot contractar a qui cregui convenient. I, a més, a qui cregui convenient, i suposo que contractarà buscant a nivell internacional qui és el millor professor d'aquella activitat. I pot establir les seves condicions laborals. I, a més, vostè pot establir, pot influir en la política de determinació dels preus públics de la universitat, de les matrícules de la universitat. Eh? I, a més, escolti, vostè té capacitat per, a partir d'aquesta quantitat de recursos públics que rep, més els recursos privats que rep, d'assignar-los a una direcció o a una altra. Jo crec que el sistema d'elecció del rector és molt incompatible amb això. És a dir, el sistema d'elecció, tinc la impressió almenys, el sistema d'elecció és tributari dels mecanismes de poder dels òrgans col·lectius o del conjunt de coalicions electorals que s'acaben produint i, per tant, la capacitat que té el rector per actuar, diguem-ne, amb les mans lliures en aquest terreny és més reduït. Jo tinc l'impressió, esclar, i l'impressió me la dona també el fet de que en tots aquests països europeus considerats el procés d'elecció de rector respon a aquestes característiques. En general és un col internacional, poden ser candidats a la universitat i de l'exterior, és a dir, pot haver-hi mecanismes diversos per tal de que el procés no sigui la designació exclusivament de... aquí estem fent el tret, diguem-ne, el trazo gordo d'aquest procés. És a dir, pot haver-hi mecanismes per tal de que la designació no sigui exclusivament la competència de tres persones. Es poden buscar mecanismes complementaris. En alguns llocs és el Senat, el claustre, el qui proposa candidats. En altres llocs és aquest candidat que s'ha identificat, ha de portar el programa de govern al claustre i rebre tal. És a dir, home, ja se suposa que el procés de selecció serà un procés de selecció que buscarà les complicitats per fer-ho. Tot això es pot fer i es pot fer bé. Però el sistema electoral jo crec que té dificultats considerables per fer-lo compatible en aquest marc d'autonomia que estem dissenyant. I l'altre aspecte és el que deia el Guillem. Esclar, aquí tenim un horitzó de quin és el model universitari del futur, que és definit. I, evidentment, pot alterar alguns dels paràmetres. És a dir, l'existència a través de Coursera o de mecanismes similars en els quals pots seguir l'activitat universitària, diguem-ne, sense més dificultats, institucions que consoliden aquesta formació i donen titulacions, és a dir, apareixen institucions que el que diu que vostè si emporta vostè aquest curs de Coursera i aquest altre d'aquesta institució, escolti, jo li dono una titulació de grau corresponent. S'està produint aquests fenòmens. Lògicament la tecnologia avança, per tant, el que és evident és que tot això tendeix a augmentar, diguem-ne, la internacionalització de les universitats, la competència internacional. No solament has d'estar pensant el que fa la Universitat de Barcelona en relació al que fa la Pompeu Fabra o a l'Autònoma de Barcelona o a la Politécnica, sinó has d'estar pensant en el que es fa a nivell internacional. I, per tant, això acabarà afectant, sens dubte, els mecanismes de gestió de les pròpies universitats. En quins termes? Home, és difícil preveure. S'estan produint fenòmens, a més, curiosos. És a dir, com per exemple un fenomen que s'havia produït fa poc temps, que era l'extensió de subseus a altres països d'universitats, està desapareixent. I s'està sent substituït per la presència de mecanismes d'ensenyament online com aquest d'aquí. És entrar en una dinàmica que aquest probablement sí seria una altra conferència.
Bé, doncs moltes gràcies. Jo penso que hem pogut comprovar amb les preguntes que ha generat la teva exposició que això ha estat de molt interès. Jo, de fet, en tinc una llista molt llarga, però tinc la sort de tenir-te molt a prop i de poder-te-les plantejar a fora d'aquí. Moltes gràcies, Martí, i donem pas ara a la propera.